Estem en una finca de cereal a Verges, és una finca del projecte d'ES Farina de Girona. El que es pretén fer en aquesta finca és obtenir un blat, minimitzant l'ús de productes fitosanitaris o fent un ús sostenible de productes fitosanitaris, i per aconseguir això el que estem fent és fer un seguiment rutinari de la finca per detectar les problemàtiques i així prioritzar mètodes de control alternatius evitant l'ús d'aquests fitosanitaris. I això es fa generant unes recomanacions que s'entreguen als agricultors. Fem producció integrada per reduir residus en el medi.